Iniciem el primer talk sota el títol Salut mental, reptes i respostes des de les arts. En primer lloc, escoltarem la ponència de la senyora Mercè Torrentallé, membre de la Junta de la Federació de Salut Mental de Catalunya. La senyora Torrentallé és voluntària i activista en salut mental des de l'experiència, presidenta de l'Associació Salut Mental La Noguera i membre també de la Coordinadora d'Entitats de Salut Mental i Addiccions de les Terres de Lleida. A més, és autora de 2 llibres sobre l'esquizofrènia. Bon dia a tothom. Sent set? Bon dia a tothom. Vale. Sí. Bon dia a tothom. Gràcies per al vostre interès en temes de salut mental i creativitat. Gràcies per comptar amb la veu de la primera persona i del món associatiu. Segons l'OMS, la salut és el benestar físic, psíquic i social. I nosaltres, les persones amb problemes de salut mental, tenim dificultats en els 3 aspectes. Físics, patim apnees del son i a vegades depressions. Psíquiques, hi ha substàncies químiques del cervell que ens fan sentir més o menys feliços. I socials, ens costa gestionar l'estrès i l'aïllament i la soledat. Com a persona afectada d'un trastorn sever, us puc dir que l'art i la creativitat m'ha ajudat en aquests 3 aspectes. Físics, a combatre l'insomni. Psíquics, a moments de reflexió i estabilitat emocional. I social, a combatre l'estrès i l'aïllament i la soledat. En les diferents etapes del meu trastorn mental he utilitzat diferents eines creatives. En la primera etapa, després d'un brot psicòtic al carrer en un poble de 2.500 habitants, amb l'estigma que això representa, em vaig quedar recluïda a casa i no gosava sortir al carrer ni a comprar el pa. Sort ne vaig tenir que unes amigues em van portar el que eren els contes de Jorge Bucay fets per àudio. En aquells moments jo no tenia capacitat ni per llegir ni escriure i això, i juntament amb la música, em va fer reaccionar i que durant uns moments tingués més estabilitat emocional. En la segona etapa del meu trastorn, quan va anar evolucionant, vaig començar a tenir memòria i vaig començar a escriure i vaig recollir els meus escrits en aquest llibre, Esquizofrènia, locura o realitat, on explico això, que un trastorn mental és confondre la realitat amb el teu món interior. I això em va ajudar a analitzar els meus pensaments, a ordenar-los i a reflexionar sobre la meva vida. I és una pràctica que jo aconsello. Per una altra banda, més endavant em vaig ficar a pintar i les coses que de vegades no em sortien en paraules les expressava amb el que jo anomeno taques de pintura. I així vaig sortir al meu segon llibre, que es diu Esquizofrènia en primera persona, on a través de la creativitat i de l'expressió artística amb uns petits escrits en català i en castellà, explico l'evolució del meu procés. I jo sempre dic que faig taques de pintura i si no m'agrada el que faig, ho castigo de cara a la paret, fins que al cap d'uns dies o unes hores ho reprenc i llavors em diu alguna cosa de mi mateixa que a vegades en paraules no sabria com explicar. Totes les formes de creativitat són vàlides. Cosir, brodar, escoltar música, fer literatura, fer videojocs, qualsevol forma d'art és important, sobretot per conèixer-te a tu mateix i també per sortir
i realitzar-te com a ciutadà. I compartir experiències, això fa que creem noves substàncies químiques al cervell, com la serotonina, que és la responsable de que ens fa sentir més o menys feliços. I si aconseguim aquesta sociabilització i estar més bé amb nosaltres mateixos, és més fàcil que sapiguem conviure amb la nostra soledat. A mi, totes les qüestions creatives m'han ajudat molt a valorar una paraula que per mi és molt important i que analitzo pràcticament cada dia. És la paraula valor. La V de veritat amb un mateix i amb el seu entorn. La A d'empatia, assertivitat, a conèixer noves perspectives i a dir les coses sense ferir. La L de ficar límits individuals i col·lectius. La O d'orgull amb el sentit de sentir-te satisfet amb tu mateix. I això fa que augmenti l'autoestima i que es derroti l'autoestigma. I la R de reconeixement personal i social de les coses que anem fent bé. I si escrius o pintes, pots analitzar també al llarg del teu procés com estàs en cada moment. I és una eina que t'ajuda a dir, abans estava amb aquest estat negatiu, ara he millorat. I això fa que siguem més resilients i més resistents davant dels dols de la vida. Per tots aquests motius, jo trenco una llança a favor de moltes iniciatives que s'estan duent a terme en aquest camp i també valoro molt positivament la feina que s'està duent des de les associacions de salut mental i els seus clubs socials, on s'ensenyen eines per desenvolupar aquesta creativitat de forma individual i col·lectiva, on compartim espais i activitats d'oci cultural que fomenta la integració social i combat la soledat. Us volia fer referència d'iniciatives que s'estan duent a terme en aquest aspecte i que potser de vegades no són prou conegudes. Per exemple, les parelles artístiques, on un artista reconegut comparteix la seva obra amb una persona afectada d'un trastorn mental. Comparteixen experiències, vivències i tècniques i després es fa una exposició col·lectiva. També els Premis Agustí de Semir i Concha Millán, Premis CPB, on persones amb problemes de trastorn mental creen un dibuix sota un lema cada any diferent i tots els dibuixos es publiquen en un llibre on cada participant rep aquest llibre, a part d'un concurs. I aquests llibres, a mi em consta que molts psicòlegs i psiquiatres els estan utilitzant per conèixer millor l'estat mental de les persones. I això crec que és important, aquesta interacció de l'art i la ciència. I també recarregar-vos el projecte Creativitat i Salut Mental que s'està duent a les Terres de Lleida, una iniciativa de la qual jo en soc la impulsora. Persones amb problemes de salut mental que tenim aquesta afició artística, hem creat obres, ja sigui de música, literatura, pintura, escultura, manualitats, música, i les reunim en un format que és itinerant pels petits pobles de les Terres de Lleida, on a vegades l'art i la cultura no hi arriben. I mentre duren aquestes exposicions es fan xerrades de salut mental. La veritat és que tenim un èxit important perquè, com us dic, a vegades als petits pobles del Pirineu ens costa que arribin iniciatives d'aquestes. I aquest any
El que hem fet, com que no sabíem com estaria el tema de les exposicions, el que hem fet és crear un documental sobre salut mental i dones, que l'estrenarem demà a les 7 de la tarda al CaixaFòrum de Lleida i que probablement el dia 14 d'aquest mes el passarem al cinema Girona a les 8 de la tarda, aquí a Barcelona. I consisteix en això, no? Unes persones en primera persona som les protagonistes d'un curt que parla sobre salut mental i dona i després hi ha una taula rodona sobre salut mental, on podreu escoltar la perspectiva de com s'ha sentit les persones que gravaven el vídeo convivint amb persones amb problemes de salut mental. El documental es diu Momo, el vol dels núvols, i està filmat en un poble que es diu Farrera, a vora Sort, i que és un poble que té uns 30-40 habitants i la majoria són artistes i estan involucrats també amb la salut mental. Per tot això us vull donar les gràcies, esteu tots convidats. Crec que iniciatives d'art i creativitat ajuden molt també a tenir visibilitat, consciència per normalitzar un col·lectiu que de vegades pateix molt per culpa de l'estigma i l'autoestigma. I això és molt punyent. De vegades l'estigma i l'autoestigma és més dolorós que el mateix trastorn. I tots hem de lluitar per una societat més digna i valorar a les persones per les seves capacitats, no per les seves mancances. Gràcies i sobretot pel vostre interès per comptar amb la veu de la primera persona i el món associatiu. Gràcies a tots.